Per acabar els problemes que corresponen al tema 2 d'elements i compostos de Science Beat, acabo fent la segona part del problema número 31 que correspon a la cinquena activitat de la diapositiva 15 d'aquest llibre digital. L'activitat s'anomena els àtoms que formen un compost. A la primera part del problema ja vam estar contestant a aquests tres primers apartats, a l'apartat A, B i C, en el qual calculaven quina era la massa molecular del nitrat de calci, quants mols hi havia en 123,075 grams de nitrat de calci i havíem fins i tot calculat quins eren els àtoms de calci que hi havia en aquesta quantitat de nitrat de calci, els àtoms de nitrogen i els àtoms d'oxigen. Ara tindríem que acabar aquesta última part, que seria l'apartat D de la mostra d'òxid de ferro 3. Tota aquesta segona part farà referència a la mateixa substància, a l'òxid de ferro 3. Llavors ens diu que una mostra d'òxid de ferro 3, i aquí ens dona la fórmula, conté 1,2044 per 10 a la 24 àtoms de ferro, 1,8066 per 10 a la 24 àtoms d'oxigen, i ens pregunta quants mols de substància componen la mostra. Per poder contestar aquesta qüestió la podem fer de dues maneres. Podem fer la primera opció, seguint les dades que ens han donat. Llavors, a la primera opció, què podem dir? Aprofitem quina dada m'han donat. La primera dada que m'han donat és que són 1,2044 per 10 a la 24 àtoms de ferro. Doncs bé, si jo sé que en aquests àtoms de ferro, si miro la fórmula, sé que jo sé que la fórmula de l'òxid de ferro 3 és Fe2O3, sí? Si analitzem aquesta estructura, què m'està dient? M'està dient que per cada dos àtoms de ferro n'hi ha 3 àtoms d'oxigen. Per tant, jo sé que en cada dos àtoms de ferro és una molècula. Per tant, imagineu que tenim 4 àtoms de ferro. Si tinguéssim 4 àtoms de ferro, què tindríem que fer? Dividim per 2. Per què? Per cada dos àtoms de ferro tenim una molècula d'oxigen. Per tant, si tinguéssim 4 àtoms de ferro, sabrien que correspondrien a 2 molècules d'òxid de ferro. Doncs, si tenim tota aquesta quantitat de ferro, l'únic que tenim que fer és dividir per 2. I aquesta és la raó. Com ho podem posar això en factors de conversió? Doncs ahí ho tenim. 1,2044 per 10 a la 24 àtoms de ferro, fem un factor de conversió de manera que per cada dos àtoms de ferro tinc una molècula d'òxid de ferro 3. Sí? I llavors, això ho volem saber per calcular la quantitat de mols. Llavors, si dividim entre 6,022 per 10 a la 23 molècules d'òxid de ferro 3, sabem que això és un mol. Per tant, àtoms de ferro i àtoms de ferro se'n van, molècules d'òxid de ferro 3 i molècules d'òxid de ferro 3 se'n van i m'han quedat mols d'òxid de ferro 3. I és per això que jo sé que tinc un mol d'òxid de ferro 3. També ho podem fer aprofitant la dada de l'oxigen i seria l'altra opció. És a dir, si per compte d'agafar la dada dels àtoms de ferro agafo la dada dels àtoms d'oxigen, una altra opció seria aquesta. És a dir, jo el que sé és que si miro la molècula de l'òxid de ferro 3, per cada molècula d'òxid de ferro 3 necessito 3 àtoms d'oxigen. Per tant, agafant aquesta dada que m'han donat abans i seguint la mateixa estructura del problema que hem fet abans, direm que si jo tinc 1,8066 per 10 a la 24 àtoms de ferro, doncs fem un factor de conversió, de manera que relacionarem els àtoms de ferro amb les molècules d'òxid de ferro i després les molècules de ferro amb els mols a través del número d'Avogadro. Per tant, 1,8066 per 10 a la 24 àtoms d'oxigen
Si apliquem el factor de conversió, per cada 3 àtoms d'oxigen tindrem una molècula d'òxid de ferro 3. I, per tant, àtoms d'oxigen i àtoms d'oxigen se'n van i ara relacionarem les molècules amb els mols. Tinc, per tant, que 6,022 per 10 a la 23 molècules d'òxid de ferro formen un mol. Per tant, molècules i molècules se'n van i ara m'han quedat mols. I efectivament me dona la mateixa conclusió. Ho fem com ho fem, ens donarà la mateixa conclusió, que tenim un mol d'òxid de ferro 3. Sí? Llavors, en l'apartat E me pregunta quina és la massa molecular de l'òxid de ferro 3. Aquí ja podem contestar que tenim un mol i aquí hem de contestar quina és la massa molecular de l'òxid de ferro 3. Doncs aquesta ja és una pregunta ben senzilla. L'únic que tenim que fer és posar que vas a calcular la massa molecular de l'òxid de ferro 3 i esbrinar quins són els pesos atòmics. Ho podeu fer mirant la taula periòdica o bé la taula interactiva que teniu en el programa. Llavors, si mirem el ferro té un pes atòmic de 55,85, més o menys, val? O 55,8, 55,85 millor ho podeu posar, i ho multipliqueu per 2. I heu de sumar 3, perquè tenim 3 àtoms d'oxigen, i llavors hem dit abans que l'oxigen és de 16, l'hem arrodonit tota l'estona 16. Per això ens donarà un pes total de 159,7. En el llibre digital n'hi ha un petit arrodoniment que segurament vindrà d'agafar 55,8 per compte de 55,85 per al ferro i en el llibre digital us apareixerà 159,6 també com un possible valor del càlcul. Si teniu que fer càlcul de massa molar, la massa molar s'expressa en grams. Per tant, aquí no posaríem unitats de massa atòmica, sinó que posaríem grams, aquí posaríem grams partit per mol. Grams partit per mol. És a dir, que per expressar correctament la massa molar en mols, la massa molar de l'òxid de ferro 3 seria, per tant, 159,7 o 159,6 grams partit per mol. Per tant, aquí posarem, si fem la massa molecular és d'una molècula, s'expressa en unitats de massa atòmica, i si és la massa molar, llavors ho expressarem en grams. En aquest cas serien 159,7 unitats de massa atòmica, perquè me diu massa molecular. Això vol dir la massa d'una molècula. I per últim, me pregunta quina és la massa d'aquesta mostra. Per saber la massa d'aquesta mostra, tenim que tornar a aplicar la relació entre la massa molar i la massa d'un mol. Llavors, si jo tinc un mol d'òxid de ferro 3 i jo sé que un mol d'òxid de ferro 3 pesa 159,7 grams, llavors diré que són 159,7 grams, que és la definició de la massa molar. És només la interpretació del que volia dir Avogadro. Per tant, seria 159,7. I fins aquí els problemes d'elements i compostos.